Les càrregues policials o les imputacions de mestres, alcaldes, regidors i activistes han generat molta polèmica, però el govern central sempre ha defensat que es tracta d'actuacions proporcionades en el marc de la llei i la defensa de l'estat de dret. Creieu que els cossos de seguretat i el poder judicial han actuat de forma proporcionada en tot aquest conflicte o penseu que s'està criminalitzant la protesta pacífica i la desobediència civil? Comencem per tu, si vols, Sònia. Clar, igual que deien la Gemma i el Xavier, el fàcil i ras i curt és dir creiem que és totalment desproporcionat i que no té cap sentit, no? Però intentant aportar alguna cosa que no haguem repetit interminablement tots aquests mesos o els darrers dos anys, jo crec que el que puc aportar és com ho fem des de l'anàlisi de conflictes i per això cal retrocedir a com veu l'Estat el procés, no? Tots els estats, quan defineixen la seguretat nacional, ho fan pensant quin objecte volen assegurar o quins interessos. I aquí és on jo crec que hi ha, segurament hi ha dues parts de la població que ho veiem diferent. La població que no només a Catalunya, sinó a altres parts, s'està sentint totalment agreujada pel que està passant a Catalunya, és segurament perquè entén que l'objecte a definir, assegurar i a defensar en un estat democràtic és la democràcia. Mentre que segurament l'estat que ha reaccionat atacant i que s'està sentint atacat és perquè entén que l'objecte a defensar i assegurar és l'estat, la unitat de l'estat com a si. Clar, partint d'aquesta base ja defineixes la teva seguretat nacional i poses eines, mecanismes i tot el sistema per defensar el que creus que és l'objecte principal perquè t'assegura la viabilitat d'aquest estat. Per tant, quan es veu en aquest cas un referèndum per la independència com una amenaça, tu el que poses és el que utilitzaries per seguretat nacional, policia i el sistema judicial. Clar, per nosaltres o per la majoria de la gent que el que creu que s'ha de defensar en un estat democràtic és la democràcia, són valors de convivència, de respecte al dret, a les lleis, és per això que aquesta diferència que ho veiem com un greuge tan gran i no entenem, jo crec, o ens costa tant d'entendre aquesta desmesurada reacció, no? Llavors, sobre les actuacions policials i judicials, les policials ho tinc molt més clar, no segueixen cap dels tres principis, ni proporcionalitat, ni oportunitat, ni congruència, i no deixaré de dir-ho, cap d'elles, cap dels vídeos que hem vist, estaven totalment desproporcionades, a més, fins i tot un principi que tenen les actuacions policials, que és el d'imparcialitat respecte a la ciutadania, s'hi afegia unes ganes de revenja i un sentiment identitari que crec que és bastant obvi per tots. I en les judicials és on jo crec que ens pot ajudar a entendre diferents tipus d'actuacions judicials. Les que estem veient, o les dels presos polítics, segurament hi ha una part que són possibles actes administratius que crec que el sistema judicial ho hauria fet el que es diu d'ofici. És com si a mi em prohibeixen obrir la universitat i jo obro la universitat perquè aquell dia vull fer classe, doncs segurament s'obrirà un expedient. I això ho ha de fer perquè és un mecanisme que ens garanteix a tots els drets. I aquí és on hem d'entendre, jo crec que tots hauríem entès, si s'haguessin obert expedients administratius, doncs els alcaldes que van obrir els pobles o els mestres que van obrir o els directors d'escola que van obrir les escoles. I crec que fins aquí podríem haver entès perquè hauríem vist que era sistema judicial actuant d'ofici. Ara bé, quan les actuacions són discrecionals, que vol dir que hi ha una intenció i una ordre política al darrere del Ministeri Fiscal, és on crec que és totalment debatible, criticable i crec que aquí és on podem arribar al consens amb un 80% de la població com a mínim a Catalunya. Bé, no, estic molt d'acord. Jo crec que hem de partir de la consideració que el conflicte és polític i l'Estat recorre a la judicialització i a la repressió perquè és la seva manera de fer política. És a dir, no és que ells deixin de fer política, és la seva manera de fer política. Aleshores, aquesta manera de fer política és la que hem de tenir en consideració quan parlem de proporcionalitat. De fet, el que hem vist és que els cossos policials i el sistema judicial han actuat coordinadament. Aquesta coordinació és perquè darrere hi ha una política. Simplement és un estat que ha considerat que el que fèiem nosaltres vulnerava el sagrat. I, en conseqüència, la reacció és per la via de la violència. Per què? Perquè s'han fartat de dir
moltes vegades que la llei és abans que la democràcia i que la democràcia es basa en la llei. Aquesta és la confusió primordial. Quan tu pretens explicar-los que justament molta gent digna al llarg de la història s'ha jugat la pell desobeint la mala llei al servei dels drets i llibertats i per restablir la democràcia, ells no ho entenen, només conceben la democràcia a partir de la llei. I aleshores l'altra trampa és que encara que s'omplin la boca de que Espanya és un estat democràtic i un estat de dret, de fet, els temes principals, les qüestions principals, quins són els subjectes polítics, quins són els espais de sobirania, com es prenen decisions en el marc d'aquests espais, això ho treuen del debat democràtic. Això va quedar atado y bien atado. I, per tant, la democràcia que ells concebeixen és la democràcia de les qüestions subordinades, les que no són tan importants, però les qüestions fonamentals són de principi i queden fixades per llei. Des d'aquest punt de vista, la seva repressió, ells se la representen com a proporcionada. El drama nostre és que avui som aquí, en principi, en expressió de la posició d'un 80%. Però d'aquest 80% hi ha moltes persones que han donat suport a formacions polítiques que, de fet, són còmplices, amb més entusiasme o menys, d'aquesta reacció de l'Estat i de que l'Estat hagi optat per aquesta via violenta. La qüestió que els ha de quedar clar durant tot aquest procés és que, independentment de l'excarceració que esperem que es produeixi com abans millor, es pot dialogar, podem discutir, podem parlar de tot, podem parlar del com i del quan, però que el què és irrenunciable i és imprescriptible. I, per tant, la llavor d'aquest problema polític només pot tenir una solució política. I quan l'Estat recorre a la dominació per la repressió, simplement està mostrant el seu veritable rostre i està cometent un gravíssim error. Doncs moltíssimes gràcies, senyora Andol, senyor Tresserras. Gràcies a tots dos i esperem que les seves paraules marquin el camí a seguir. Gràcies. Gràcies.